El mural està compost per 45 rajoles, que donen testimoni de l'eix comercial que havia estat durant anys aquest carrer. Avui, al carrer de les Tendes no hi ha cap botiga oberta. La carnisseria va obrir al públic l'any 1924 i són diverses les generacions que ja han passat. En aquest mural, més que el simbolisme, hi ha un sentit pràctic. Si us hi fixeu, veureu que la llindar de la porta té una amplada superior a la porta d'accés de l'establiment. Es considera que per salvar la diferència d'amplada, un rètol anunciador de l'establiment seria una bona opció.